Benvinguts al Friki Online càpsula 885. Ens anem a Norma i ens anem a Llunyà Oest. Ens anem a la verdadera història del Far West amb el primer volum, que és Willy Bill Hickok, de Debs Duffy i Emmer. Amb aquesta coberta tan xula que s'obre i pam, tenim aquí aquesta superil·lustració amb el senyor Billy Will Hickok disparant endavant i enrere. Considerat el millor tirador de l'Oest, és el que obre aquesta col·lecció que ens parla de clàssics o personatges mítics del Far West des de la vessant més realista i documentada. Per acabar d'afegir documentació i veracitat en tot això, doncs al final tenim tot d'extres, amb fotografies, il·lustracions de l'època, un mapa de per on corria aquest bon home, bueno, bon home per dir-ho manera, etcètera, etcètera. Vale? Com va la història? El dibuix realment, perdó, espectacular, dibuix molt clàssic, molt clàssic, jugant amb, també amb aquestes vinyetatges oberts, però al mateix temps molt clàssic de dibuix, i amb aquest color també realment molt, molt funcional, també narratiu en molts dels seus moments, que també ens servirà per això, per narrar-nos molts flashbacks que anirem trobant en aquesta història. Will Bill Hickok, considerat l'home més ràpid del Far West i millor tirador, més ràpid amb la pistola, doncs aquí ja entra, ja està en un moment de pseudo-decadència, no acaba de saber què fer amb la seva vida, i anirem tenint flashbacks, records dels seus traumes, de les seves aventures, i així ens anirem construint la seva vida passada. Però, en el fons, és un western crepuscular on ens explica al final Will Hickok també com buscar feina, o li ofereixen treballar en el circ, en Buffalo Bill, ell treballa en el circ, tampoc s'hi acaba de trobar còmode, etc etc, fins que arriba en el seu final, que no us desvetllarem, però aquesta gent que porta sempre dos pistoles al damunt no tenen normalment un final allò maco. Doncs ja ho sabeu, una nova col·lecció que ja us dic que aquí s'anuncia com continuarà. En principi, pròxims títols de la col·lecció, Little Big Horn, Jesse James i Jim Bridger. O sigui que és una nova col·lecció que ens dona aquest punt de vista, còmic franco-belga, però que ens dona aquest punt de vista realista del Llunyà Oest, buscant aquests personatges clàssics i claus d'aquesta història que s'ha convertit en llegenda gràcies al cinema, literatura i al còmic, doncs aquí buscant la vessant més realista perquè coneguem tots aquests personatges realment com els hi va anar la vida. La història és curteta, us dic ara, perquè la vida és llarga d'aquest home, però, bueno, llarga entre cometes, però ens ho juga molt bé a través de tots aquests flashbacks, spoiler, de tots aquests flashbacks i d'anar tirant endavant i enrere la història per conèixer en conjunt el que és el personatge. Doncs ja ho sabeu, si us va el tema western, aquí teniu el tema western i el tema històric, perquè en aquest cas estem tractant el western des del punt de vista històric, doncs aquí teniu una nova col·lecció de Norma Editorial on ens dona aquesta visió del western. Salut i a llegir còmics!